Bon dia. Anem a veure com fer això dels enllaços, com clicar en alguna diapositiva, en algun punt d'una diapositiva per anar a una altra diapositiva. Aquí el que hem preparat és una diapositiva mestra que té un fons amb un fons amb estels, no? I aquí li hem posat un framework i aquí hi ha una imatge. És una imatge de tots els planetes del sistema solar a escala. Això és fer una pràctica que vam fer en GIM. Llavors, està invertida la foto, l'han col·locat aquí al costat i aquesta és la diapositiva màster, de tal manera que si anem al normal tots tenen això aquí al darrere. En la primera hi ha una foto en la seva ombra aquí damunt i després estan cadascun dels planetes del sistema solar. El primer que hem de fer, o el que pretenem, és que si jo clico en aquest puntet diminut d'aquí, se'n vagi a Mercuri, que seria aquesta diapositiva. I si clico en aquest punt més gros d'aquí, que és Júpiter, se'n vagi a Júpiter. No sé què ha passat aquí, que s'ha duplicat una diapositiva. Doncs aquesta la suprimirem. Saturn, Urà i finalment estarà Neptú i Plutó. Llavors, el primer que hem de fer és, a cada diapositiva li hem de donar un nom. A aquesta diapositiva, Mercuri, li donarem el nom, canvia el nom de la diapositiva, Mercuri. I ja tenim identificada. A aquesta diapositiva li canviarem el nom de la diapositiva i li posarem Venus. I ja la tenim identificada. I així amb totes. Llavors, si ara ens anem aquí al principi, comencem, volem, ja dic que quan cliquem aquí no va a ser exactament aquí perquè és molt petit el punt, volem que vagi a Mercuri. Podem fer-ho de la següent manera. Agafem, per exemple, una forma com aquesta, un cercle, el cliquem aquí i el col·loquem. I si cliquem en aquest punt hauríem d'anar allà. De moment el deixem així, pintat de blau, i ara el que podem fer és, anem a fer el procediment perquè funcioni. Insereix i venim aquí a enllaç i busquem en el document com a objectiu Mercuri. Aplica, d'acord. Si cliquéssim aquí, aniríem a Mercuri. Anem a fer-ne un altre per provar-ho en els dos i veure que funciona. Ara torno a agafar una forma bàsica i ara en aquest cas el que vaig a fer és a col·locar-me sobre Venus. Tinc Venus, me'n vaig a insereix enllaç i ara agafo el document com a objectiu Venus. Aplica i d'acord. A veure com està quedant. Presentació de diapositives des de la primera diapositiva. Aquí hi ha alguna petita transició. Quan li dones el clic t'apareix aquesta imatge. Bé, ara fixeu-vos que aquí aquests punts blaus que hem posat a sobre dels planetes serien els enllaços. Si jo clico en aquest, efectivament me'n vaig a Mercuri, i si tornés enrere i cliqués ara en Venus, hauria d'anar efectivament a Venus. Bé, doncs això és el que hauríem de fer amb tots els planetes. Ara faríem el mateix amb la Terra. A veure si ho movem una mica més. Aquí és difícil d'anar ajustant-ho, però ara després farem una cosa. Aquí és que ho he fet com no tocava. I ara li fem el mateix, insereix enllaç i aquest se n'anirà al document objectiu Terra. Terra, aplica, ara ho he posat, i ara aquí, d'acord, ja tenim la Terra. Ara anem a posar
Mart, que està aquí, en petitet, vale? Insereix enllaç, document, objectiu, i no tenim Mart, és la diapositiva 5, perquè ja estava duplicada, però és igual, agafem la diapositiva 5 i després li canviarem el nom. Aplica, d'acord, ja la tenim. Vaig a provar una cosa, si ara li canvio el nom a la diapositiva, que esta és la 5, i li poso Mart, d'acord, a veure si en l'enllaç, aquest d'aquí, insereix enllaç, efectivament me l'ha canviat. Vale. Ara anem a agafar Júpiter i fem tot un cercle que cobreixi Júpiter, més o menys, inserim l'enllaç i ens anem al document objectiu Júpiter, aplica i d'acord. Molt bé, després anem a agafar Saturn, per exemple, insereix enllaç i agafem objectiu Saturn, aplica, d'acord, i ens en queden 3 més perquè hem posat Plutó, tot i que diuen que no és un planeta, però l'hem posat. Ara agafaríem aquí Urà, insereix enllaç, document, objectiu, aquí què hem fet? Vale, aquí està, vale, aplica, d'acord, ens falta tu. Insereix enllaç, document, Neptú, i finalment no es veu, però aquí hauria d'haver un puntet diminut que és Plutó, i perquè clar, si està en escala, de fet aquest m'ha fet massa gran, aquí l'hauré de baixar, així, i aquest s'ha quedat com i aquí al final no es veu, ja dic, és aquest puntet diminut, però el farem una mica més gran, clar, i li donarem aquí, en aquest enllaç d'aquí del final, doncs insereix enllaç al document Plutó, a la diapositiva Plutó, aplica i d'acord, endavant. Ara hauria de funcionar, però clar, això queda fatal i a tots aquests elements els haurien d'anar col·locant en totes les diapositives. Bé, el que podem fer és, d'entrada, anem a procedir a agrupar-los. A veure si em deixa. Ara sí, en la tecla Shift vaig agafant-los tots. I ara aquí en format agrupo, els tinc tots agrupats, i ara puc agafar i dir, bueno, doncs vaig a emplenament cap i després en línia cap, de la manera que ara no es veuen, però l'element hi és. Si jo ara el copio, Ctrl C, i me'n vaig a Mercuri i li dic enganxa, me'l col·loca en el lloc, me'n vaig a Venus, l'enganxo, me'n vaig a la Terra, falla el mateix, en Mart falla el mateix, en Júpiter falla el mateix, en Saturn
Urà vaig enganxant, en Neptú i finalment en Plutó. Deixo el document guardat. I ara tinc aquests enllaços, en principi haurien de funcionar de totes les diapositives. A veure com va. Comencem des de la primera diapositiva i si jo, per exemple, clico ara a Júpiter, hauria d'anar a Júpiter. I si des de Júpiter, per exemple, no sé, vaig a intentar anar a Plutó, doncs en teoria efectivament vaig a Plutó i ara torno a la Terra. Efectivament funciona. És una manera d'haver fet fàcilment enllaços per anar canviant d'unes diapositives a unes altres. Vale, doncs ja tenim el tema dels enllaços resolt.